La Vall de l'Aran, de Marta Llunyell i Marc Pedrós. Bon dia, són les 8. Tot el personal del torn D a passar llista. Tot el personal a passar llista. A mesura que els més lents van baixant per la barra, el sergent Serra comença a recitar els noms com fa cada matí. Però avui, a l'acabar, diu amb to de preocupat i seriós. Nois, els 4 bombers de nova incorporació, quedeu-vos que us assignaré un referent. La resta, reviseu els vehicles a consciència, que aquesta nit els del Torce han estat en un foc complicat i encara no s'han posat al llit. Mentre l'Aran estigui de baixa, ni una tonteria al carrer. Queda clar, Enric i companyia? Un cop assignats els referents dels nous bombers, l'Olga, una jove morena i descarada, nascuda al País Basc, s'acosta al David pel darrere i li diu: Ei, hola! Soc l'Olga, de l'última promo. El sergent simpàtic diu que m'enganxa tu com una paparra i, sobretot, que tingui cura al carrer. Hola, què tal? Jo sóc en David. Ja us ha clavat la xapa? Que tingueu cura, que no us separeu, que no prenguis iniciativa sola i tot allò que ell no fa. És l'únic que entra amb el mocador dins els focs i va donant lliçons de prudència. Sempre té aquest mal humor. A veure si es jubila ja. Doncs ens ha acollonit. Més que una rebuda semblava un comiat. Qui és aquest Aran? Ens ha parlat 2 cops d'ell i ho fa mirant al terra i serrant les dents. Què passa? Ostres, Olga, comences forta. És una història feixuga d'explicar. Millor un altre dia. No et vull atabalar a la primera de canvi. Però si em tindràs 24 hores al teu costat i jo no callo ni dormint. Millor que comencis. Torri! Què vol dir? Vinga, va! El David treu un bidó d'escumogen del camió i s'asseu a sobre. Traient-se els guants a poc, pensa per on va iniciar la història i, com si expliqués un conte a la seva filla, comença amb veu pausada mirant l'Olga. A principis dels 90, l'oficial Fuster, un home extremadament fort, seriós, però amb un cor enorme, i 2 bombers més, van sortir del Central, direcció a la ciutat de Montenegro, per entregar 3 camions carregats amb material d'ajuda humanitària pels desplaçats. Quan estaven prop de la frontera sud amb Albània, van rebre un atac dels kosovars. Els camions van quedar calcinats al voral de la carretera amb 2 dels bombers dins sense identificar. El tercer bomber va desaparèixer sense saber res d'ell. L'Olga col·loca les 13 claus d'ascensor ben posades dins la maleta intentant memoritzar-les i mira el David perquè continuï. Tot i que no entén què coi té a veure allò amb l'Aran i el sergent Serra. L'oficial Fuster va aparèixer al cap d'uns mesos a l'Hospital de Tirana, on s'estava recuperant de la seva amnèsia. No recordava res del seu passat, però tenia clar que es volia quedar en aquell país per ajudar els ferits de guerra. També hi va tenir molt a veure una infermera albanesa. S'havia enamorat bojament d'ella. Era preciosa. Es deia Rita Pasha i havia estat a l'equip olímpic d'atletisme, però la guerra no perdona a ningú. Havia de tenir uns 10 anys menys que ell i un castellà difícil d'entendre, però estaven fets l'un per l'altre. L'Olga replica amb les mans obertes. Has començat una història pel 1990. Jo no havia ni nascut. Potser que avances una mica. Sí, perdó. Anem a esmorzar i t'explico. Contesta el David, mentre en el menjador els 3 bombers nous seuen en un racó de la taula, callats i expectants. Tots hem tingut un primer dia a bombers que recordarem per sempre, però l'Olga, com si hagués estat tota la vida al torn, agafa un entrepà i fa córrer el sergent de lloc per seure's al costat d'en David i picant-li l'ullet, li diu: Fes-me un joc, que diuen que t'he de cuidar, David. Per on anàvem tu i jo? En David, que respecta molt els classes, es posa vermell i passa vergonya, però reprèn de nou la història. 2 anys després, amb la guerra dels Balcans encara en marxa, l'oficial Fuster i Rita tornaven a Barcelona, després d'haver curat i apedaçat centenars de soldats d'ambdós bàndols. Quan baixaven del tren, a l'estació de França, un munt de companys els esperaven per rebre'ls. Però la sorpresa va ser enorme quan Rita, una dona captivadora, duia un farcellet penjat al coll, amb un petit nadó a dins que només se li veien ulls blaus. Era fruit d'aquell homenot robust i concebut enmig d'una guerra que ens avergonyia a tots els europeus. Aran Fuster Pasha era el seu nom. Aquell dia no hi va haver bomber que no parlés d'ell en tot Barcelona. El sergent Serra, tot i saber la història, no pot continuar esmorzant i amb els ulls plorosos s'aixeca de la taula per no fer un espectacle i seguidament diu: Algú vol cafè? Tota la taula queda en silenci i només el soroll de la cafetera dins la cuina sembla que doni permís per continuar el David. L'Aran i jo ens varen conèixer a la uni, estudiant a INEF, però mentre ell la combinava amb la carrera de química, jo tot just la provava.
És un cervellet. Va ser ell qui em va convèncer per estudiar les opos de bombers. Som de la promoció del 2012 i hem estat junts des del primer dia. L'Aran és especial, molt especial, i tothom se l'estima, també perquè molts li devem la vida. Fent una petita pausa per beure aigua, en David continua. Fa temps, en aquesta mateixa taula, acabant de dinar, l'Aran es va començar a marejar. Un tio tan i tan sa, que es cuidava com ningú. Semblava impossible veure'l aquí terra estirat, amb els llavis blaus i amb sons incomprensibles que li sortien de la boca. L'infermer va dir: «S'atura malament! No li entra oxigen a la sang!» En aquell mateix moment hi va haver una sortida d'alarma de foc. Però com que era en una indústria, van sortir 2 tancs i ens varen quedar els de l'ambulància amb ell. L'infermer, que tenia aquell dia, de seguida li va posar oxigen i a poc va agafar color. Però d'una revolada, l'Aran es va aixecar i agafant-li fort el braç li va dir: «És acetilè natural, més pesat que l'aire, olor suau, picant en la natura, desplaça l'oxigen. Que no entrin, David, que no entrin, avisa'ls!» L'Olga somriu perquè s'imagina la situació d'aquell xaval tan intel·ligent dient tonteries allà a terra. Però observa com tota la taula té els pèls de punta d'escoltar aquell relat que, amb detall, explica en David. No sé per quins 7 sous vaig fer-ho, però vaig trucar i repetir aquella frase incoherent i fora de sentit al caporal que hi havia al servei a punt d'entrar a la indústria. És acetilè natural, més pesat que l'aire, olor suau picant en la natura, desplaça l'oxigen, no entreu. A la tornada, la gent m'abraçava i em donava les gràcies. El caporal em va dir a cau d'orella: «Has evitat una explosió monumental. No en tenien ni idea d'on ens posàvem. No feia cap olor i estava en rang a punt de petar». L'Olga interromp. Ai, va la hòstia! Però com ho va saber? Sabíeu on anàveu? Havia escoltat més informació que vosaltres. Que fort! Olga, quan t'he dit que era especial, no ho has entès. Crec que cadascú d'aquesta taula tenim una situació inexplicable amb ell. Va notar l'acetilè i per això es va marejar. Ens protegeix i ens avisa, però després no ho sap explicar. La sobretaula de l'esmorzar dura tot el matí i s'explica en batalletes. Mentrestant, els 4 nous es veuen sobrepassats per la realitat. L'Olga deixa anar una altra pregunta. I ara per què està de baixa? Al principi de la història em queia malament, però ara ja tinc ganes de conèixer-la. L'Olga es queda pensativa i amb mitja rialla a la cara continua dient: Crec que això és la típica novetada que ens la voleu colar, oi? Ostres, tots sou uns grans actors. El sergent Serra surt de la cuina remenant el cafè com si volgués donar-li corda. Senyala els 3 nous i a la noia basca i els hi diu: El David us està posant en antecedents de la situació. Quan l'Aran torni, l'hauré de posar de conductor o de qualsevol merda perquè segurament, encara que tingui l'alta, no estarà per treballar. Però si ell us avisa, tingueu consciència. Feu-li tot el cas possible. És un tio callat, que fa meditació i deambula pel parc sense fer soroll. Però sisplau, preneu-se-la en sèrio. El sergent continua. Fa 3 setmanes vam sortir amb un sol tanc al final de la Rambla del Raval, a la plaça del Padró. La sortida era olor a fum, i normalment no és res de res, però aquell dia, entre els edificis, vèiem com pujava una columna de fum negre ja des del principi de la Rambla. En arribar, la plaça estava plena de gent cridant, i a la porteria hi havia un home amb tot el cos cremat que ja no respirava. Vaig enviar l'Albert i el Jordi cap amunt, mentre l'Aran es tenia mànegues, que s'enganxaven entre les cames de la gent de la plaça i els hi cridava: «Aparteu-vos, collons!» Quan vaig entrar al forat d'escala, semblava que algú estigués fent la patuma allà dins. Queien espurnes i trossets de fusta cremant des del 3è pis. De la porta del pis sortien flames ataronjades. De sobte, un petardeig elèctric portava el ritme de la festa i un reflex blavós il·luminava tota l'escala. Era la canonada de gas de polzada i mitja que bufava un dart sorollós i impactava de ple en els cables de l'ascensor de fusta del segle passat. I a dalt de tot sonava una veu femenina que clamava «Ajut!», cada cop més feble. Era esgarrifós. Continua el sergent, ja amb la veu mig trencada. «Aran, corre, talla el gas, o aquells 2 pillaran», li vaig dir.
Quan el vaig tornar a veure, estava a la vorera davant la porta, agafat aquella clau de gas rovellada amb els ulls tancats, immòbil, tocant-se el coll com si s'ofegués, sense veure res. A poc, buscava l'emissora i quan la va trobar, va dir els noms dels 2 bombers i el meu. Albert, Jordi, Serra, sortiu d'aquí, caurà l'ascensor. No vam dubtar ni un moment. Vam baixar les escales com si un gos ens empaités. I quan ja estàvem a mig de la plaça, els cables van cedir i el contrapès, que estava al 7è pis, es va desplomar rebotant per les escales i va fer miques al replà del 3è pis, on eren l'Albert i el Jordi. La porta de l'edifici va vomitar la runa i va colgar l'Aran, encara immòbil agafat a la clau de gas. Quan va dissipar-se el núvol de pols que cobria la plaça, el vàrem trobar entre totxos i ferralla. Vam triar salvar-nos i deixar aquella pobra noia a la seva sort. El David interromp el sergent per continuar ell. Quan va arribar l'ajuda, estàvem dins l'ambulància amb l'Aran tot arrebossat de pols, sense poder obrir els ulls, amb el nas trencat i sang per tot arreu. I sabeu quines van ser les seves primeres paraules? Ha pogut sortir l'Olga? Jurava i perjurava que una noia de nom Olga, que li parlava en euskera i amb un tatuatge al coll, havia sigut qui li havia avisat del perill. L'Olga, exaltadíssima, tapant-se el tatuatge del coll, comença a dir coses en euskera. Tot seguit, rectifica perquè l'entenguin. Vale, a mi ja no em fa ni puta gràcia aquesta broma, Ja n'hi ha prou, us ho dic de veritat. L'oficial Guzmán, que jeia a la sala de la tele des de primera hora del matí escoltant tot el relat, s'aixeca i posant-li una mà a l'espatlla de l'Olga li diu: Quan aquest matí t'has presentat i has dit el teu nom amb aquest accent del nord, tots hem pensat que la broma de mal gust l'estaves fent tu. No entenc molt bé el que passa i no t'ho sé explicar, però seria bo que anessis a veure l'Aran. Sense haver fet encara cap sortida el seu primer dia, puja en aquella furgoneta cangú de color vermell en direcció a l'hospital per aclarir tot allò. Agafant la mà del David i amb el sergent al seient del darrere, els hi pregunta: Ell està bé? Està boig, oi? Olga, t'he d'explicar una última cosa. Tot el torn i qui el coneix, sabem del que és capaç de fer l'Aran. Ell està bé físicament, recuperat al 100%, però molt tocat del coco. Sempre havia evitat les morts, però aquest cop no ho va aconseguir. Es troba al fons d'una vall que no en sap sortir i la por el paralitza. Els metges van sentir com preguntava per l'Olga i explicava com havia anat tot. El van prendre per boig i, de moment, està a la planta de psiquiatria. Podràs fer-ho. L'Olga assenteix amb el cap. Després de recórrer els passadissos del psiquiàtric, que no oblidarà mai, es troba davant de l'habitació de l'Aran i suaument truca. Puc passar? Soc l'Olga, la basca. L'Aran, des del llit, respon: Ostrak, Olga Zara, gure bitika salbatu, zenuten eta orain zoramentetik salbatzera etorri zara. Ez nintzen gogoratzen, hain gaztea zinenit. Mila ezker etorregatik. Ostres, ets l'Olga. Ens vas salvar la vida i ara em vens a salvar de la bogeria. No recordava que fossis tan jove. Moltes gràcies per venir. L'Olga, mirant-se aquells ulls blaus i com si es coneguessin de fa anys, li contesta: Una mala època la té tothom, Aran. Però estic aquí per ajudar-te. Els bombers mai deixem ningú enrere, no? Postdata. Aquest relat va dedicat a la noia que, amb 38 anys, va perdre la vida a l'abril del 2018 a la plaça del Pedró per culpa d'un boig, del fum i de la mala sort. Sento molt no haver-hi pogut fer més. Marc Pedrós Cornelles.